són els membres del clúster C2EB. Es van conèixer el fòrum de cooperació entre empreses que va organitzar Can Calderón el 2012 i van decidir sumar esforços per oferir serveis complets en la millora de l'eficiència energètica accions planificades amb les administracions, grans empreses, petites, micro, petites i mitjanes empreses i també comunitats de de, de propietaris. Eh, aquesta seria l'objectiu principal, amb quina funció clara? Bueno, doncs de l'estalvi, de l'eficiència energètica, de l'estalvi i l'eficiència energètica real, de tot això amb una planificació i marcant eh, a èxit doncs eh, els estalvis reals que es poden assolir. Avui han presentat aquesta aposta l'alcalde Carla Ruiz i a la primera tinenta d'alcalde Maria Salmerón s'han posat a disposició de l'Ajuntament per col·laborar en accions d'eficiència energètica. Jo crec que és un exemple de col·laborar empreses que potser fa 20 anys estarien competint, el que han decidit és al revés, intentar millorar el servei que presten a partir de sumar esforços de cadascú fer-hi la part que millor coneix i de compartir. I jo crec que és un exemple de, de, de com està funcionant l'empresa a la ciutat. La nostra aportació pot ser real, igual que també és real que l'Ajuntament té una aposta molt clara per temes de, de l'estalvi eh, i l'eficiència energètica, als domicilis, al comerç, a les empreses i, i en definitiva també als propis edificis municipals. L'ajuntament també s'ha posat a disposició del clúster per facilitar-los el contacte amb altres empreses, una tasca que desenvolupa habitualment. Un exemple és el marketplace que tindrà lloc el pròxim 28 de maig al Cúbic.